Després de 7 anys, la colla gegantera de Mollet ha recuperat la cerca picada, una competició entre els gegants solemnes de la ciutat, el Vicenç i la Marinet. La primera prova era veure en Porró. Amb representants dels dos equips guanyava aquell que aguantava més. Altres proves han estat el ball d'una polca, fer un slalom, esquivant diversos obstacles o els abdominals geganters. És començar un acte on la gent està acostumada a algunes coses en concret, com és un típic cercavila, doncs intentem donar-li una mica la volta, intentem que la gent de la ciutat, com dèiem, participin i se sentin una mica més seva aquesta colla gegantera. Les proves s'han anat fent a diferents punts de la ciutat, buscant la implicació i complicitat dels veïns de Mollet. Finalment, el guanyador ha estat el gegant Vicenç. La diada ha acabat amb el ball de Mollet que s'ha fet al Parc de les Pruneres, amb la presència de tots els gegants de la colla. A més del Vicenç i la Marinet, també s'hi han afegit el Mir, la Guillerma i la gegantona Mariona. Val a dir que abans de la cerca picada, la colla gegantera ha entregat una litografia al Ball de Diables de Mollet, amb motiu del seu 40è aniversari.